Pensava que era Ubiel, però avui teníem una feinada. L'Ajuntament no podíem ir antes. Claro. Mira l'hora ja. Aquí són. Bones. Sí, no, jo també. Com esteu? Com va? Com esteu? Com va? Crec que en Biel... Com va, Biel? Crec que en Biel Cago en Déu, quina llàstima. Em sap greu. La pròxima. Queda un ratet, no? La veritat que m'esperen. Bueno, vale, jo molt bon després, adéu. Bé, jo volia xerrar amb vosaltres dos perquè enguany celebram el 40 aniversari de l'agrupació socialista d'Alcúdia. Tu, Martí, vas ser el primer secretari general, l'altre Martí és el secretari general actualment. I a mi hi ha una cosa que m'agradaria que mos contassis, Martí. Tu jo crec que ho vas viure de molt a prop. I és que, en realitat, el Partit Socialista va entrar en política activa en el municipi d'Alcúdia a la legislatura del 87. I a mi m'agradaria que mos contassis com va ser allò. Bueno, l'activitat política del partit començà en el 79, a l'administració va sortir un sol regidor, va ser una cosa molt light i després ja va passar una altra legislatura que vaig sortir jo tot sol, després ja van sortir, la pròxima van sortir tres i eren conscients que havien de preparar una estructura de gent, un projecte per fer el que després vàrem dur en el 87 de presentar-nos, van guanyar les eleccions, malgrat guanyàssim, no vàrem poder governar perquè se va formar govern, el PP i Convergència. Però bueno, després nosaltres ens vàrem posar a fer feina en l'equip de govern perquè érem conscients d'una cosa, que, i a més el compromís nostre era, Alcúdia necessitava una dotació de serveis per a inaplaçable, teníem zones turístiques sense alcantarillar ni faroles ni aceres, ni alumbrat, i ens vam posar a fer feina en sèrio d'això, no? I així va ser que vam dotar serveis les zones més importants, Pla d'Alcúdia, Tucán i Mas Reus, no? Vam fer molta d'inversió i ens va donar resultat perquè vam tenir l'ajuda del govern balear i vam poder tirar endavant tots aquests projectes. No? Però això no va ser des del principi de la legislatura? Des del principi de la legislatura nosaltres ens vam posar a fer feina, no? En el govern. Però després vam possibilitar un canvi de govern i Antoni Alemany, que era el nostre candidat, va ser elegit batlle exactament dia 30 de desembre del 88 i per tant van començar a governar l'1 de gener del 89. A partir d'aquí va ser quan vam poder posar en marxa tots aquests projectes que teníem ja preparats per tirar endavant. Teníem que s'havia de consolidar el municipi turístic com érem i havien de posar en valor tot aquell apuntalament que necessitava Alcúdia perquè l'economia del municipi, d'allà on surt la riquesa i allà on la gent vivim d'això. No? Jo el que diria, tal vegada m'equivoc i potser me corregiràs, és que podríem dir que a partir del 89, diguéssim, Alcúdia va entrar dins d'una manera de funcionar moderna, no? Jo crec que feia poc que havien sortit d'una dictadura. El funcionament de l'administració pública estava com a molt encorsetat en una manera de funcionar i jo crec que amb Antoni Alemany a la batllia, diguéssim, i havent guanyat les eleccions, se va poder entrar dins podríem dir, una manera moderna de gestió municipal, no?, a partir d'aquell moment. És clar que nosaltres teníem el nostre compromís, era el que he dit abans, infraestructura, volíem posar en valor el casc antic com un espai atractiu per als turistes i també sabíem, i així va ser, que l'organització de l'administració no mos deixava anar enlloc, o sigui, vam haver de modificar, a part de posar en marxa tots els temes culturals i temes socials i tot això, vam haver de posar-nos en sèrio a reorganitzar l'Ajuntament, a informatitzar-lo, perquè quasi només hi havia 2 ordenadors per comptabilitat i qualque cosa més, i vam normalitzar tots els processos d'administració, vam distribuir les responsabilitats i això ens va permetre, vam haver de contractar bastanta de gent també per desenvolupar el pressupost, perquè
nosaltres vam agafar un pressupost de 700, aproximadament 700 milions de pessetes, i el pròxim pressupost que vam fer nosaltres vam fer de 2.000, no? És vera que hi va haver una cosa molt important que va ser la revisió cadastral que ens va possibilitar disposar de bastant de bombers. I vam poder tirar endavant tot el projecte. És una llàstima que Antoni no hagi pogut ser nosaltres avui, que no ha pogut ser. M'hagués agradat també una mica conèixer... Ens hauria agradat molt, no? A tots ens hauria agradat, però per qüestió personal i temes de salut no pot estar en nosaltres, però supos que en qualsevol moment hi estirà. Jo hi ha una cosa que t'ho vull demanar, perquè és vera que ja tenim una edat, però ella forma part de la història. Hi ha una cosa que tot deim és històrica, que va ser un cop d'estat, però tu el vas viure en primera persona. Eres el secretari general en el 81. Què te'n recorda d'això? Va ser un moment molt fort, perquè acabàvem de sortir de la dictadura dins les primeres eleccions democràtiques. Jo era el candidat del Partit Socialista, cop d'estat, i no sabíem on m'havien de girar perquè sabíem el que havia passat a la Guerra Civil i tots estàvem un poquet assustats. Jo era Palma en aquell moment, amb la meva dona, que per feines, quan ens varen donar compte. I no vaig poder venir al CUDI fins molt tard del vespre, fins que vàrem veure que això no anava bé, perquè no sabíem si podria venir a casa meva o si hauria d'agafar una barca i anar cap a Menorca. Va ser un moment un poc trist, no? Però, bueno, gràcies a Déu no va ser res. Primer dia ara mos queda molt en fora, però en aquell moment supos que se va viure amb molta d'angoixa, sobretot el castell a la primera fila, en el que encara no manàvem els rojos, no? Sí, i vos contaré una anècdota que potser qualcú de volta la sap, però si no la contaré. Hi va haver una persona al CUDI que se'n va anar amb una llista en el sergent de la Guàrdia Civil d'Esport del CUDI. Una llista amb 4 noms, no? Que va dir, diu, aquests són els que heu d'anar a cercar, com el que l'havia passat a la Guerra Civil. Anaven a cercar gent d'esquerra i del sindicat, tot això. I amb aquesta llista jo era el segon, Pep Alonso el primer, jo el segon, Pep Rabassa i Antoni Viló. I el sergent li va dir, jo no tinc a cercar ningú, si que te'n pots anar per allà on ha vingut. Molt trist. Però bueno, no me'l van venir a cercar. Tanta de sort que tot va acabar bé. És normal. Per això no és tan fàcil arribar fins al dia d'avui sabent tot el que hi ha hagut fins aquí. O sigui, nosaltres ho donem tot per fet. Sí. I quan tu hi eres, estava tot per fer. Per fer, exacte. Tot per fer. Sí, jo me va tocar estar en política quan comença la democràcia, quan comença a veure la realitat del municipi turístic, que fins a la fetge no havien fet res, i clar, això era un repte impressionant els que teníem per davant. Una mica el que deia en Martí. Aquí se va produir el gran canvi al CUDI, no? Exacte. Se va fer tot el que veiem, o moltes coses que veiem ara, Que donen per fetes. se van començar. Se van iniciar començar fa molt de temps. Sí, està bé.